El monument a Rafael de Casanovas acull un any més aquesta tradicional ofrena floral per part dels partits i entitats de la ciutat. Enguany, a les 8:30 o 9, han començat a arribar ja les primeres ofrenes per part de tots els partits de l'Ajuntament, menys Ciutadans i el Partit Popular, i també hem de dir que tampoc hem vist a Unió. I també algunes entitats, com per exemple l'ANC, els Geganters o els Castellers. La cita continua després, a les 11, a plaça Barcelona, amb el discurs institucional. Avui, 11 de setembre de 2015, a la plaça de Rafael de Casanova, rememorem la tenacitat, el coratge, la vitalitat dels catalans que fa 300 anys varen resistir la invasió de l'exèrcit borbònic defensant el nostre país. L'entitat esportiva, per tant, ja en van 3 aquest matí. Com els deia, i si han vingut altres anys, sabran que totes les entitats que són els membres de MES, Moviment d'Esquerres. En aquest país de convivència, de llengua i de cultura, terra d'acollida i de pau, aquesta Diada Nacional de l'11 de setembre és la de la reafirmació de la nostra identitat, del nostre dret a decidir i del futur que ens espera. Un futur del Junts pel Sí i de solidaritat amb tots els pobles de la Terra. El que fem avui és un homenatge a tots aquells valents que han lluitat per les llibertats de Catalunya. És un homenatge per tots aquells que han treballat, que estan treballant, que estem treballant per recuperar-les. És un homenatge a tots els que, sense por, han omplert els carrers, les places i els balcons d'estelades. És un homenatge a tots els que han sortit al carrer i han cridat independència, ben fort, sense por. Des de fa 300 anys estem pujant, a poc, graó a graó, l'escala que ens permetrà assolir la plena sobirania. Som un poble que fa castells i cadenes de 400 quilòmetres. I sabem posar 2 milions de persones fent una immensa ve baixa amb la senyera més gran que s'ha fet mai. I per tot això, perquè som valents, perquè no tenim por, el proper diumenge 27 guanyarem. Visca Catalunya! Esperen la visita en la seva ofrena floral i preparats ja Òmnium Cultural, que de seguida faran també la seva ofrena. Gràcies al Tribunal Constitucional per tombar-nos l'Estatut i demostrar que no hi cap una altra Espanya dintre la seva estimada Constitució. Gràcies a l'exèrcit espanyol per l'amenaça constant. Gràcies al senyor Montoro per perpetuar un any més l'espoli fiscal. Gràcies a Zapatero per demostrar que una Espanya de dretes és el mateix que una Espanya d'esquerres. Gràcies a Jiménez Los Santos per titllar-nos constantment de nazis. Gràcies al senyor Bert per voler espanyolitzar els catalans i catalanes. Gràcies, com no, al PSC per evidenciar el ridícul del federalisme. I per últim, com no, gràcies al ja ex-rei Joan Carles per ser un gran exemple de meritocràcia i integritat. Gràcies a totes elles, avui tenim aquesta oportunitat. Bé, ara fora bromes. Com bé augurava Estellers, avui ja ha arribat el dia en què no podem més i ho podem tot. I ara sí, gràcies a Macià i a companys, pares de la República, gràcies pel seu coratge i la seva entrega.
Gràcies a Ovidi Montlló per cantar quan regnava el silenci. Gràcies a Salvador Puig Antic per combatre un franquisme que encara avui ens oprimeix. Gràcies a Maria Mercè Marçal per la seva lluita feminista. Gràcies, per què no, a Pepe Rubianes per dir de manera descarada i ferma allò que ningú s'atrevia a dir. Gràcies a Miquel Martí Pol, a Carles Sabater, a Moisés Brogi, a Jaume Tubau, tants d'altres. També... Ja tornem a trobar-nos un any més en aquesta plaça, homenatjant a tots aquells, com deia ara el Lluc, que van morir per defensar la llibertat i la justícia del nostre país. I tenim l'obligació, avui més que mai, de no oblidar-nos. Però a ningú se li escapa que aquesta és una diada especial. Avui comença la campanya de la nostra vida. Avui comença el compte enrere per fer realitat el somni dels nostres pares. Avui comença el compte enrere per demanar un país més just pels nostres fills. Que ningú ens doni lliçons de revolucions ni de canvis. El dia 27 de setembre farem la revolució més gran que mai podria fer una societat. I que ningú ens doni lliçons de democràcia. El dia 27 de setembre farem aquesta revolució de forma pacífica, amb les urnes. Ens queden dues setmanes per acabar de convèncer els indecisos que el futur dels nostres fills i nets és a les seves mans. No s'hi val a creure que ja ho tenim guanyat. Ens esperen temps difícils. L'Estat espanyol no desitja la nostra independència i farà tot el possible perquè no es produeixi. Cal ser forts i no defallir. Mai s'aconseguirà res sense esforç. Si de veritat ho desitgem, ho aconseguirem. I com ha dit en Quim Torra, l'actual president nacional d'Òmnium, a córrer com el vent i a vèncer l'impossible. Visca Catalunya! La delegació local d'Òmnium que diposita... dipositant aquesta ofrena floral. Com dèiem, CUP i Procés Constituent que fan la seva ofrena. I després ja s'han anat preparant des de... Allò que ens farà realment lliures i allò que ens permetrà seguir caminant com a poble i exercir el dret a la nostra autodeterminació, tan negada i tan vilipendiada, el verdader patrimoni de la història del nostre poble serà la mobilització popular i l'organització. Aquesta mobilització que avui tindrem ocasió de fer a la tarda a Barcelona, però aquesta mobilització que fa anys que venim fent i que cada cop doncs, són més persones les que simplement s'erigeixen en el nostre dret col·lectiu de decidir lliurement el nostre futur, que és un dret que tots els pobles tenen i no hi ha ningú, no hi ha cap govern central, no hi ha cap formació etnicista, no hi ha cap discurs espanyolista i no hi ha cap negació de la història que això ho pugui rebatre. El dret a l'autodeterminació és un dret inalienable i nosaltres el defensarem fins que sigui respectat. Amb Roser Casamitjana, una de les més puntuals en aquesta ofrena floral. Com viviu aquesta diada? Bé, nosaltres la vivim doncs, amb il·lusió, com sempre. La diada és festiva, evidentment, però reivindicativa, també, ho sabeu. Aquest any potser més que mai, i nosaltres la reivindiquem tant pels drets nacionals catalans com pels drets socials dels catalans i catalanes. Jo crec que no se li amaga a ningú de que últimament doncs, hi ha hagut un retrocés claríssimament tant per les polítiques centralistes del PP com per tot el tema econòmic de retallades, etc. I nosaltres diríem volem reivindicar tant un aspecte com l'altre.
Nosaltres estem pel dret a decidir, ho sabeu perfectament. Pensem que això s'ha de resoldre amb un referèndum i no, de moment no baixarem d'aquí fins a aconseguir aquest tema, però queda clar que Catalunya doncs, és una nació i com a tal doncs, ha de tenir tots els drets que els seus ciutadans i ciutadanes vulguin que tingui. Doncs Roser, moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres, bon dia. Poden anar preparant els geganters per a una nova entitat esportiva que canvi cada any és present en aquesta commemoració de l'11 de la penya blaugrana de Sant Cugat. Visca el Barça i visca Catalunya! A motiu de la Diada Nacional de Catalunya. Un any més, aquest 11 de setembre, els ciutadans de Catalunya celebrem la nostra festa nacional amb la voluntat de construir una Catalunya més lliure, més plena, més justa i solidària. Tothom coneix la nostra posició federalista. Som federalistes perquè creiem en la col·laboració entre els pobles i no en la confrontació i en la competència destructiva. El federalisme no sols no és una quimera, sinó és l'única sortida democràtica als greus problemes que avui afronta Catalunya com la resta del continent. No hi ha cap drecera que no sigui una pura il·lusió. Catalunya sols superarà la crisi econòmica i social i trobarà un espai definitiu de reconeixement nacional en el marc d'una Espanya i d'una Europa federals per la qual treballar avui més que mai. Ens arribaven des del PSC de Sant Cugat que ara mateix dipositen la seva ofrena ja aquí fent una mica d'equilibris perquè càpiguen totes les ofrenes florals. Catalunya ens acompanyen aquest any com a tal per primera vegada. Em sento molt honorat per representar avui els demòcrates de Catalunya en la seva primera diada nacional de la seva història. Una diada que és, a més, històrica. Una diada que donarà pas a les darreres setmanes d'unes eleccions catalanes molt especials. Una contesa electoral que per nosaltres no és res més
del referèndum que no ens han deixat fer. És la cinquena i darrera de les cinc vies que es van identificar. Cinc vies per poder simplement exercir la democràcia i opinar sobre el futur del nostre país. Ara, però, Convergència Democràtica de Catalunya ja va fer la seva volta. Aquesta és la nostra oportunitat actual, tenir el pas sencer. Per tant, jo, en nom de Convergència, només us demano que us impliqueu, que treballeu, que no defallim, perquè aquest país és nostre i ningú ens el podrà arrabassar. Per tant, res més, moltes gràcies a tots per venir i us espero el dia 27, sobretot, a omplir les urnes de 6 per demostrar al món que aquest país creu en la democràcia i que la democràcia és l'única manera d'arribar a les fites que hom es proposa. Visca Catalunya lliure! Aquest inici de campanya electoral en aquesta diada 11 de setembre. Com l'estàs vivint? Intensament. Jo crec que cada diada d'11 de setembre s'ha de viure intensament, però aquesta encara amb més motiu. Tenim i estem a les portes d'una gran decisió que ha de prendre el poble de Catalunya. Estem a les portes, per tant, de, doncs, el que seria aquesta data en la que els ciutadans i ciutadanes podem exercir el nostre dret democràtic al vot i podem escollir, i està a les nostres mans. I per tant ens fa encara més emocionant aquesta diada d'avui, que ha de ser plena de joia, reivindicativa, i aquesta revolució dels somriures, que és la revolució dels catalans i catalanes, no? Des del somriure, des de doncs, l'estima a tots els pobles, volem que el nostre poble pugui autodeterminar-se, que sigui lliure. I per tant, en aquest sentit, hi treballem moltes persones de diferents formacions polítiques, de diferents ideologies, però per poder exercir aquest dret democràtic que ningú ens pot negar avui al segle XXI. A més, les enquestes sembla que són a favor de Junts pel Sí, que a més encapçala un Sant Cuatenc i Raül Romeva. Com les veieu, aquestes enquestes? Les creieu o no les creieu? Mira, jo dia de diada no faré valoració d'enquestes. Crec que nosaltres hem d'estar sobretot molt orgullosos de haver pogut assolir aquest gran acord de tantes formacions polítiques, com deia, de tantes posicions ideològiques diferents, però amb una voluntat comuna. I si a més encapçala aquest projecte doncs un Sant Cugatenc, que us haig de dir com a alcaldessa de Sant Cugat, molt contenta. Mercè, ja per acabar, et veurem a la Via Lliure aquesta tarda? Serem a la Via Lliure, tram 68, amb els Sant Cugatencs i les Sant Cugatenques, com no podia ser d'altra manera. Doncs moltíssimes gràcies, Mercè. A vosaltres. I nosaltres amb aquesta pluja ens acomiadem d'aquesta tradicional ofrena floral. Però la diada continua, continua aquesta tarda amb la Via Lliure. I en el tram 68 d'aquesta avinguda meridiana de Barcelona és on es troben la majoria de santcugatencs i santcugatenques. I estan tots preparats amb aquest punter com d'aquest color verd fosc,
com podeu veure que nosaltres ja tenim a punt. En aquest tram, com he dit, número 68, que és el de la sostenibilitat. Un total de 2 autocars disposats per la ENC de Sant Cugat ja han sortit, amb un total de 324 persones. Nosaltres anem a preguntar a tots els assistents com s'ho estan passant, com han arribat i què esperen aconseguir d'aquesta via lliure. Han vingut de totes parts, de totes les ciutats, dels pobles més petits, de costa plana i muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric fins al més pobre. I uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure. El nom Joan Puigneró i vinc de Sant Cugat, edat 68, a prop de 69. Vinc de Sant Cugat, em dic Núria i tinc 50 anys. De Sant Cugat, Jaume Forn, 50 anys. Em dic Magalí, sóc de Sant Cugat i tinc 16 anys. Em dic Anna, tinc 32 anys i vinc de Sant Cugat però vivim a Austràlia. Enric, tinc 50 anys. Mar Beteta, 9 anys. Jordi, tinc 52. Vinc de Sant Cugat, em dic Marina i tinc 13 anys. Hola, em dic Anna Puig, vinc de Sant Cugat i tinc 49 anys. Em dic Míriam García Vila, tinc 11 anys i vinc de Sant Cugat. Des de Lleida amb autocars cap a la costa, han fet cap aquest matí amb la guitarra i la cellera. Tarragona i Girona finalment, semblava que hi faltava gent, han arribat a Barcelona. I uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure. Unit el que em porta el mar, de Catalunya. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. Amb el cotxe aquest dematí, l'hem aparcat bé allà vora l'Hospital de Sant Pau i després hem vingut caminant fins aquí. Amb el ferrocarril, de la Generalitat. Hi havia molta gent, ha costat entrar. No gaire, però es podia seure fins i tot. Hem vingut amb cotxe, l'hem deixat en un aparcament i d'allà hem vingut caminant fins aquí. Ferrocarrils. I amb la meva família. Bueno, tenim la sort de tenir família que viu aquí a la vora, hem vingut a l'hora de dinar, hem fet un dinar de germanor i ara hem baixat. Doncs en transport públic, bàsicament, perquè anar en cotxe és inviable, però bé. Sí, amb avió molt, molt, molt llarg, un trajecte molt llarg. No, en transport públic, hem agafat els ferrocarrils i després hem anat al Camp de l'Arpa. Hem baixat al Camp de l'Arpa perquè ens ha semblat que no tindríem tanta cua. Nosaltres hem vingut amb l'autocar com cada any, així ens oblidem d'on anar per cá. Quina hora tornarem cap a casa no ho sabem, però és igual, la festa s'ho mereix i el que calgui s'ha de fer. Hem vingut amb tren. Moltíssima, moltíssima. Primer en tren i després des de Santa Maria del Mar fins aquí caminant. Jo i tu, quin parell de caps i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalcant per mi.
desert, com bandidos a l'oest, descobrint nous continents, tot fent història junts. Van tombar mur de Berlín i navegant amb els vikings, empunyant l'antorxa com si fóssim Morian Clyde, un panell de samurais, no ens farem enrere mai. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles! Set mars, pioners i agosarats, hàbits d'aventures com Neil Armstrong o James Cook, el desig d'anar més lluny, cap a mons desconeguts i els seus misteris junts. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. La pregunta del milió. No ho sé, sincerament no ho sé. M'agradaria arribar amb una claredat, però no ho sé, no ho sé. Doncs esperem aconseguir la independència, que votem, que guanyem i endavant, cap a un país millor. Bueno, esperem moltes coses. El primer, que siguem un estat i que tinguem totes les avantatges d'un estat que a hores d'ara ens està negat. Jo espero que el procés continuï fins a la independència. Una cosa és el que jo voldria que passi i no sé què passarà. Jo el que voldria és que tot aquest moviment que hi ha doncs arribés al seu bon fi, a el que pretenem, i que ja que no hi ha hagut manera de que d'allà a l'altra banda entenguin res, doncs ens en sortim amb la nostra. Doncs espero que ens en sortim i aconseguim la independència pel país, que és molt convenient. Bueno, res, pues que agafem la independència. Jo ja quan era petita ja la volia, i si ara que sóc molt gran la tenim, pues mira, ja m'adono per satisfeta. Bé, jo espero doncs, que aconseguim les nostres llibertats, ja dic, i de cara ja l'any que ve, doncs si hem de seguir reivindicant, seguirem reivindicant, però ja ens hem de dedicar poder més de cara al futur al que mereix la nostra nació, que és Catalunya. Doncs que siguem independents. Ui, no ho sé. Bueno, espero que passi el millor per nosaltres, no, però continua per mi sent un incògnita. Espero que es vagi negociant i que al final hi hagi el moment de la desconnexió. I en aquest moment sí que no sé què és el que pot passar, però bueno, estarem a favor del dret a decidir, segur. I algun que hi hagi la independència. Jo crec que potser el Mas no serà president. Crec, tinc aquesta sensació. Espero. Home, és independència total, vull dir, ja serem lliures. A partir del 27 ja res, ja fora Espanya ja. Jo crec que és molt impressionant tot el que farem i que serà molt xulo. Ella té molt poder, hey! Ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder. A veure, jo crec que 60 el Junts pel Sí jo crec que els traurà, almenys totes les estadístiques que han anat sortint fins ara, tots els sondejos, no? Donaven 60. No entenc per què aquests que han tret ara n'han donat menys, però bueno, 60 segurament ens faran falta doncs, els de la CUP, però considerem que ells estaran a l'altura també i podrem fer alguna cosa interessant. Jo diria que guanyarem, per poc, però guanyarem. Espero que guanyem amb escons i amb vots a favor de la independència. M'agradaria majoria absoluta, una majoria contundent, perquè llavors doncs, ningú ens ho pugui negar. Crec que tindrem majoria absoluta. Serà
justeta, però estic convençuda que sí. Estic de resultat. Jo crec que quedarà amb un 50-50. És la que somia desperta per no tenir, no té res. No té ni terra a l'Havana de qui li ve el seu poder. Ella té molt poder. Ella té molt poder. Catalunya és poderosa. Catalunya té molt poder. Ella té molt poder. Ella té molt poder. Catalunya és poderosa. Catalunya té molt poder. Ella té molt poder. Ella té molt poder. Catalunya és poderosa. Catalunya té molt poder. Ella té molt poder. Ella té molt poder. Catalunya és poderosa. Catalunya, Catalunya, Catalunya. Té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Em fa meravellós. És increïble la gent que movem, la gent tot molt sa, vull dir que és un ambient molt maco, nens, avis, de tot. Vull dir, és fantàstic. Un dia fantàstic. Pues molt especial i molt bo. És el consens, és la germanor, és la... Sí, una germanor, diríem. Llibertat per Catalunya, no? Llibertat a decidir. Llibertat. Ho definiria com a llibertat. Sí. Impressionant, molta gent, impressionant. Definitiu, definitiu. Avui és un dia emocionant i històric. Pues, jo què sé, important, alegre, decisiu. Avui, el dia d'avui, bueno, no sé com definir-te, és un dia esplèndid, ja veus que ens anem a fer que plouria, estem torrats d'estar aquí al sol, però bueno, d'entrada, un dia esplèndid. Super, gloriós, brutal. Ja veus, un òrdago, diuen. El dia d'avui és una il·lusió immensa. Un dia d'esperança i de molt cansament. Jo crec que estem bastant farts ja d'haver de fer això cada any i a veure si finalment d'una vegada prenem decisions unilaterals per aconseguir que tot això doncs, serveixi d'alguna cosa, realment. Magnífic. Doncs... il·lusió i la pell de gallina. Catalunya té molt poder.